Molt bona nit. El Port de Tarragona ha doblat aquest any el nombre de creueristes i tanca temporada amb 98.000 passatgers. I atenció, perquè la propera temporada es podrien superar els 110.000 creueristes. Avui s'ha fet balanç de la temporada i s'han donat dades com els 7 milions d'impacte econòmic aquest any, gairebé el doble també que el 2017. De seguida analitzem aquestes dades. Rebut amb crits a Valls el portaveu de Ciutadans al Parlament, Carlos Carrizosa, que ha estat increpat per mig centenar de persones. Una visita a una líder taronja ha volgut justificar els seus comentaris de menyspreu cap als castells. Acord entre tots els grups polítics de Valls per reclamar a l'Estat i la Generalitat que desencallin el projecte del rec agrari aturat des del 2014. Els regants fa anys que esperen la finalització d'unes obres que han d'abastir d'aigua 365 hectàrees. Actualment és el govern espanyol qui ha d'autoritzar la Generalitat a reprendre l'actuació. El cobriment de la piscina de Torredembarra haurà d'esperar. L'Ajuntament ha posposat finalment el projecte aprovat en l'últim ple i criticat per l'oposició, que ho veia inviable. Els informes tècnics han deixat clar que no es podrien complir els terminis fixats. I en esports, guanyar la Rosaleda no és impossible, tot i la pèssima situació del Nàstic a la Lliga, 4 punts de la permanència. Aquest és el missatge del vestidor abans de passar per un estadi on encara no ha puntuat ningú aquesta temporada. Són els titulars més destacats de la jornada d'aquest dimecres i ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. S'esperaven xifres rècord, però fins i tot els 80.000 creueristes previstos han quedat superats. Mirin, aquestes dades és l'evolució del mercat de creuers en els últims anys al Port de Tarragona. Aquest any gairebé s'han acabat fregant els 100.000 passatgers, la majoria amb la companyia Costa Cruceros, que hi té el port base des de fa 3 temporades. Les previsions parlen que l'any vinent, el 2019, aquestes dades encara seran més positives perquè es preveu arribar als 110.000 passatgers, un increment del 2018 al 2019 que seria del 12%, tot i que veiem que l'augment més important ha estat des de l'any 2017 al 2018, en què hi va haver aquest augment del 91%. Pel que fa a l'impacte econòmic, que deixen aquests creueristes, veiem aquí al final de la pantalla com aquest impacte ha estat durant l'any 2018, durant aquest any, de 7 milions d'euros. Si ens fixem en el perfil de creueristes que baixen al Port de Tarragona i visiten el Camp de Tarragona i els seus atractius, aquí ho tenen, la majoria provenen d'Itàlia amb aquests 32.000 creueristes, però també mercat nacional, seguit dels habituals britànics, francesos, alemanys, Estats Units i també procedents d'altres països. Si ens fixem en l'edat, dels creueristes, aquí també veiem com la majoria tenen entre 45 i 50 anys, seguits per l'altra franja d'edat que va dels 55 als 64 anys. La majoria què fan quan arriben aquí al Port de Tarragona? Doncs aquí ho veuen, la majoria es queden per visitar la demarcació. Només un 7% va a visitar la ciutat de Barcelona. Els que es queden aquí a la demarcació, la majoria també opten per visitar la ciutat de Tarragona, en aquest cas per visita lliure, i només un 9% ho fa amb algun servei organitzat. La resta de creueristes visiten altres indrets de la demarcació. Avui ha tocat fer balanç d'una temporada que, com els dèiem, es tanca per sobre de les previsions. Per primera vegada, el Port de Tarragona rebrà més de 100.000 creueristes en el que serà la millor temporada fins ara. El 2019 hi arribaran 65 creuers i 110.000 passatgers, el que suposarà un 12% més que el 2018. D'aquesta manera, el port seguirà amb la tendència a l'alça, tot i que el creixement es moderarà. El 2018 s'ha tancat amb millors xifres de les previstes, 98.000 passatgers, gairebé el doble que l'any anterior.
Una evolució positiva que ha presentat l'encara president del port, que ha assegurat que la temporada del 2019 planteja dos reptes importants. Per assolir-los, caldrà treballar conjuntament. Però si volem créixer, a tots ens suposarà esforç, ens suposarà, diguem, creure en el projecte, ens suposarà donar un pas endavant, ens suposarà moltes coses, no? I és un repte que vingui un vaixell més gran i és un repte que vingui en diumenge. El creuer de Costa Cruceros serà el Costa Fortuna amb capacitat per a 3.500 passatgers. Aquesta companyia italiana, de fet, portarà el 80% dels creueristes i per això un altre dels reptes és trobar nous operadors. Les dades demostren que la majoria dels creueristes, un 93%, visiten el territori, sobretot Tarragona ciutat. La temporada vinent, bona part dels creuers arribaran en diumenge i per això l'Ajuntament treballa amb els comerciants. I tenim uns operadors, uns establiments ja adherits amb el compromís específic d'obrir els diumenges. Estem treballant molt amb aquest tema, amb aquest projecte, de moment en tenim 41 aquest any. El turisme de creuers ha deixat un impacte econòmic de més de 7 milions d'euros durant el 2018, xifra molt superior als 4 milions de l'any anterior. Obrim crònica política amb l'escridassada que ha acompanyat la visita del portaveu de Ciutadans al Parlament de Catalunya, Carlos Carrizosa, en la seva visita avui a Valls. Ha estat a la plaça del Blat, on ha estat increpat per mig centenar de persones. Carrizosa resposa amb crits i gesticulacions i ha volgut també justificar la frase de menyspreu als castells que va pronunciar al Parlament el passat mes d'octubre. Rebut amb crits de feixistes fora dels nostres carrers a la seva arribada a la plaça del Blat de Valls, el portaveu del grup parlamentari de Ciutadans al Parlament de Catalunya, Carlos Carrizosa, ha obtingut la foto de crispació que buscava per poder demonitzar una vegada més el moviment independentista català, etzibant que actituds com la mostrada pels concentrats coarten la feina que realitzen ell i el seu equip a la capital de l'Alt Camp, on ha assegurat que la formació taronja ha guanyat força. Ho ha fet al costat de la plaça del quilòmetre zero del Montcasteller, que ara farà un mes va menys tenir amb una frase desafortunada sobre els castells al Parlament, responent a una intervenció del president Torra. A Valls ha volgut justificar-ne el context. Fue la reacción de quien siente que cuando estamos en un pleno de convivencia y se le pide al señor Torra que disminuya ya la crispación, esta crispación que él ha provocado y que hoy nos dificulta hacer esta entrevista, él me contestó, no tuvo otra cosa que contestarme, que recomendarme que fuera a ver castells como si fuera una forma de catalanizarme. Carrizosa ha criticat una vegada més la postura institucional de la Generalitat i d'Ajuntaments, especificant també el de Valls, sobre l'exhibició de símbols grocs a l'espai públic. Precisament a la capital de l'Alt Camp, ara fa una setmana, es va produir un episodi de violència protagonitzat per encaputxats que retiraven aquest símbol al barri del grup Albada. Un episodi condemnat pel portaveu taronja. No sé qué hay de cierto en ello, pero desde luego, si es cierto, nosotros condenamos absolutamente la violencia, todo tipo de violencia, venga de quien venga. El señor Batet ha condenado esa supuesta violencia, yo también. Ahora pido al señor Batet que condene la agresión que ha sufrido el magistrado Llarena en su domicilio, como nosotros también la condenamos. Poc més d'un quart d'hora ha durat l'estada de Carrizosa a la plaça del Blat, on la comitiva encapçalada pel portaveu taronja s'ha encarat als concentrats responent amb càntics de llibertat a les consignes antifeixistes proposades pels manifestants. Un enfrontament verbal que no ha anat a més. Ens quedem a Valls, però passem de la discrepància al consens polític per un projecte històric, la canalització del rec de Valls aturada des del 2014. Tots els grups polítics del consistori han pactat un acord per reclamar a l'Estat que desencalli el projecte perquè la Generalitat el pugui executar. L'Ajuntament de Valls instarà el Govern de la Generalitat i l'Estat a entendre's per desencallar el projecte d'instal·lació del nou sistema de rec de la zona d'Hortes de Valls, unes obres aturades des del 2014 quan es va finalitzar la primera fase de les mateixes. En el proper plenari es debatrà una moció que farà costat a les demandes de la comunitat de regants, centrades essencialment a demanar a les institucions estatals que retirin el títol d'obra d'interès general perquè la Generalitat, que ja té dotació pressupostària gairebé 2 milions d'euros per finalitzar l'obra, pugui continuar amb els treballs sense necessitat d'esperar el permís de l'Estat. A la comunitat de regants ens sentim que som moneda de canvi entre les administracions. Estem cansats de que ens utilitzin per totes les inquietuds polítiques que hi puguin haver i fer un perjudici molt gran tant a 450 famílies que són regants de Valls i unes inversions econòmiques que les han deixat a mig fer des de l'empresa nacional de l'Estat.
Tots els grups polítics amb representació al consistori ballenc han consensuat la demanda d'entesa a les administracions superiors en una junta de portaveus que ha finalitzat amb la presència de representants de la comunitat de regants que han explicitat les seves inquietuds en veure que les obres no avancen. L'alcalde Albert Batet ha destacat el consens polític de la demanda. Si hi ha voluntat política hi pot haver una solució i per tant crec que aquest missatge d'unitat al voltant d'aquest projecte és quelcom important també en aquest moment i un missatge d'enviar a la Generalitat i al govern de l'Estat que ja hi ha prou i que convé que aquest projecte s'acabi. El projecte inicial, valorat en uns 9 milions d'euros, es va gestar l'any 2005 arran d'un acord a tres bandes entre Regants, Generalitat i Administració Estatal. No va ser però fins l'any 2012 que es van iniciar els treballs per modernitzar el sistema de reg de les 360 hectàrees de la zona d'Hortes de Valls. L'empresa estatal Sellasa va completar l'any 2014 la primera fase d'aquest projecte, canalitzant 180 hectàrees de terreny i construint una bassa de captació de 8.500 metres cúbics. Queden encara, però, per construir la meitat de canalitzacions, una segona bassa pulmó i el sistema de radiocontrol de la instal·lació. Davant la passivitat de l'Estat, dos consellers d'Agricultura, Ciuraneta l'any 2015 i Meritxell Serret el 2017, van constatar la voluntat de la Generalitat d'assumir i completar el projecte, però l'administració central no ho ha permès i manté el projecte bloquejat. Finalment, l'Ajuntament de Torredembarra posposa el projecte per cobrir la piscina per tal de poder-la utilitzar durant tot l'any. El projecte va ser aprovat en el darrer plenari per un import d'€1.300.000, tot i les crítiques dels partits de l'oposició, sobretot del PDeCAT, ja que consideraven que difícilment es podria complir amb el calendari marcat. Un fet que finalment s'ha complert juntament amb la petició de nous informes per part de l'arquitecte municipal pel que fa a l'edifici annex a la piscina, fent replantejar el calendari del projecte. Així, en el plenari de demà es farà una modificació de crèdit que destinarà l'import a comptes de cobrir la piscina a l'eixugament del deute, sortint d'aquesta manera del pla de finançament al que està sotmès l'Ajuntament de la Torre. Fer modificació de crèdit, posar 1.200.000 € a amortitzar crèdits, entre ells amortitzem el crèdit del sanejament financer, de manera que sortim automàticament del pla de sanejament. Això ens permetrà, a l'hora d'investigar exactament com hem de fer la piscina, tornar a demanar un crèdit per la piscina exactament amb condicions de més tranquil·litat i ajustar més el preu. El que està més encarat a Torredembarra és l'aparcament de filadors. S'espera que els abonats a aquest pàrquing hi puguin aparcar a partir de mitjans del mes de gener. De moment l'aparcament està obert i es pot aparcar de manera gratuïta, una mesura per compensar la pèrdua de places per les obres al carrer Pere Badia. Pel que fa als abonats, l'Ajuntament ja ha informat dels terminis i de les condicions als veïns que hi puguin estar interessats. Els vehicles aparquen al pàrquing de filadors, però de moment ho fan de forma gratuïta, una mesura que es mantindrà mentre durin les obres del carrer Pere Badia i que també serveix per posar a prova les instal·lacions. L'objectiu és que durant la segona quinzena de gener ja sigui de pagament i puguin aparcar-hi tant els abonats com les persones que volen deixar el vehicle només una estona. D'aquesta manera, finalment, les instal·lacions entraran en funcionament. Si fa falta que el pàrquing estigui obert un mes més, ja no va d'un mes. La qüestió és que quan obri este funcionament tot. Aquests dies estan servint per fer proves de barreres, de tot el que s'ha de posar en marxa i en principi jo penso que ha anat bé tenir el pàrquing obert en aquestes condicions. L'aparcament funcionarà les 24 hores i aparcar-hi durant tot el mes costarà 38 euros. Els veïns celebren que el pàrquing entri finalment en funcionament. Vic al carrer Antoni Roig, és un pàrquing que el tenim pràcticament que ha estat inutilitzant durant molt de temps i si se li dona una utilitat amb els diners que ha costat, me sembla estupendo. Interessat en dues places, una per mi i una altra pel meu fill. I trobo que és unes instal·lacions que s'han d'aprofitar i fer servir. Hi haurà també abonaments de 12 hores i per motocicletes. Els que optin per deixar el cotxe una estona, la tarifa serà d'un cèntim per minut. Uns 200 estudiants de secundària, batxillerat i universitaris han sortit avui al matí pels carrers del centre de Tarragona per denunciar les pràctiques masclistes i patriarcals i per reclamar que desapareguin d'àmbits com el sector de l'educació. Convocats pel col·lectiu feminista Frides i en el marc de la jornada de vaga convocada avui als centres d'ensenyament, aquesta marxa ha sortit des de la plaça Imperial Tàrraco i ha recorregut diversos carrers del centre de la ciutat fins a acabar davant de la delegació d'ensenyament de
de la Generalitat al carrer Sant Francesc. De seguida tornem aquí al Notícies 12. Amb la resta d'informacions començarem amb els esports. Escoltarem la plantilla del Nàstic, que afirma amb contundència que és capaç de guanyar dissabte al camp del Màlaga, rival baixat de primera i que encara no ha deixat escapar ni un sol punt del seu estadi. També passarem en temps d'esports pel Serrallo, on ha nascut una nova generació de promeses del bàsquet. 5 jugadors del júnior treballen habitualment amb el primer equip i 4 d'ells ja han debutat a les ordres de Berni Álvarez. Carme Ruscalleda serà l'amiga de l'autèntica calçotada de Valls d'aquest any. Rebrà el títol el 24 de novembre, dia d'inici oficial de la temporada de calçotades amb la 5a jornada gastronòmica del calçot, amb cuiners de renom que els descobrirem després de la pausa. Fins ara mateix. Guanyar Màlaga no és impossible, ho diu la plantilla del Nàstic, que travessa el pitjor moment de la temporada, tot i el canvi a la banqueta amb la incorporació d'Enrique Martín. No és impossible, Sergi, però bastant complicat si fem cas de les xifres. Sí, i mira, et repasso els resultats del Màlaga a casa. Màlaga 1, Alcorcón 0. Màlaga 1, Tenerife 0. Màlaga 3, Córdoba 0. Màlaga 1, Rayo Majadahonda 0. Màlaga 2, Albacete 1. I Màlaga 2, Numancia 0. Impossible, no?, però complicat. Javi Jiménez, exmalaguista, que és d'allà, que diu que sí, que el Nàstic pot canviar la dinàmica justament contra un equip que acaba de baixar de la primera divisió i els tarragonins a 4 ja de la zona de permanència. Anem a la Rosaleda. El Nàstic completarà el primer terç de la Lliga amb un màxim de 12 punts i amb una projecció de 36. La barrera virtual de la permanència se situa normalment als 50 punts, 14 per sota. Aquesta és la previsió menys pessimista, donant per fet que els tarragonins siguin capaços de sumar un triomf a la Rosaleda. El Màlaga no ha deixat escapar cap punt al seu estadi. Todos los partidos en esta Liga, en esta competición, son difíciles. Cualquier equipo que juegue contra nosotros podría pensar que sería un partido fácil por lo que a la clasificación se refiere, pero yo, desde mi punto de vista, creo que tenemos un equipo para hacerle daño a cualquier equipo, ya sea en su campo o en nuestro campo. Entonces yo creo que vamos con toda la confianza a la Rosaleda, sabiendo que es un campo complicado y que es un equipo muy bueno, pero sabiendo que nosotros también tenemos nuestras virtudes y que podemos sacar de ahí algo positivo. Els andalusos acaben de baixar de primera, ocupen places de play-off i es troben a només un punt de la zona d'ascens directa. El vestidor grana envia un missatge de relativa tranquil·litat i control, però 9 punts invaliden qualsevol discurs optimista. Siempre que se pierde las sensaciones son negativas, pero bueno, yo creo que lo importante es que cuando pasa el partido pasan 48 horas, como dice el míster, hace borrón, cuenta nueva. Creo que el equipo mejoró muchas cosas, como la intensidad, pero bueno, sí que es verdad que a lo mejor en algunos tramos del partido las tomas de decisiones no fueron las correctas. Entonces, bueno, yo creo que eso es lo que hay que mejorar. Aquesta setmana l'equip no descansarà cap dia abans del Màlaga Nàstic de dissabte a les 4 de la tarda. Quina feinada a la Rosaleda. Fa uns anyets vam parlar del quilòmetre zero. Va ser el lema de la campanya de captació de socis d'un CBT farcit de jugadors del territori. Ferran Torres, que encara hi és, Dani Martínez, Marc Jiménez, entre altres. Doncs bé, tenim la particular versió 2.0, el quilòmetre 2.0 del Club Bàsquet Tarragona. Són nens i 4 nens han debutat ja amb el sènior a Lliga EVA. 5 d'ells sovintegen els entrenaments amb el senyor de dalt. Entre Pep García i Berni Álvarez estan fent possible un nou miracle al planter blau. Mireu. Molts d'ells entrenen a cavall del primer equip i de la base i es diuen Tomàs Coan, David Lores, Jan Snasnovic, Adrià Aragonès i Guillem Fàbregas. Aquest últim no el van veure perquè va treballar la nit a les ordres de Berni Álvarez, però va lluir contra el Salou amb 11 punts i 3 triples. L'infantil, el cadet i el júnior del CBT competeixen a Preferent, la màxima divisió catalana. El Barça té un jugador anglès, un belga, a part de jugadors internacionals en categories inferiors de la selecció espanyola, tant el Barça com la penya. I el nostre equip està format per un noi de Maspujols, dos de Salou, un de Cambrils, un de Cunit, un d'Altafulla, dos de Torredembarra i tres de Tarragona. O sigui que si la feina es fa ben feta, matèria prima i talent hi ha. És la segona etapa de Pep García al club i encadena 4 temporades treballant en plantilles júnior. Des de fa 2 anys dirigeix principalment la generació del 2001. Aquí l'objectiu no és guanyar partits. L'objectiu a la base
i el meu equip evidentment és base, és millorar el jugador. En la victòria davant el Valls, els nens van acumular 25 minuts de pista. Aquesta generació per mi és talentosa. Està verda perquè té un component físic que sí, que són, hi ha alguns jugadors grans, però estan per fer. Però això és bo, no és dolent. És bo perquè vol dir que hi ha marge de millora. Dissabte a les 4 de la tarda, el quilòmetre 2.0 del CBT passarà per la pista de l'Hospitalet, temple del bàsquet formatiu. Al vespre del mateix dissabte, el sènior jugarà a Castellbisbal, a 30 quilòmetres. Pues el club ficarà un cotxe, suposo, i els jugadors acabaran a 5:45 de jugar a Cornellà, i els que convoqui el Berni, que això ho decidirà suposo que el divendres, però segur que com a mínim per ell hi seran. CBT quilòmetre zero va ser el lema de captació de socis al curs 2014-2015, aprofitant que 8 dels 11 membres de l'equip eren de la demarcació. Ara sembla que per fi existeix un relleu. Bon panorama el del CBT, 6-2 el balanç a la Lliga EVA, no tan bo el del Club Bàsquet Salou, debutant, això sí, a la categoria. Balanç de 2-6. Els de Jesús Muñiz van perdre fa uns dies a casa clarament de 25 punts contra el Martorell. No va jugar Marculler, ho va fer molt limitat Marc Morales uns minutets. Tampoc hi era Beret Plisan. Veurem si pot recuperar Plisan. Difícil, gairebé impossible en el cas de Marculler. En qualsevol cas, Jesús Muñiz demana intensitat al seu equip. No es va treballar bé la setmana prèvia a la derrota contra el Martorell. Ho admet ell i també la plantilla. I atenció, perquè aquest cap de setmana toca visitar la pista del Mataró, un dels rivals més complicats com a local. Serà diumenge, pot arribar per fi la primera victòria dels de Jesús Muñiz com a visitants. Doncs això, aprendre primer dels errors. La imagen no fue buena, pero cada semana es una semana nueva para mejorar, ¿no? Una semana nueva para seguir creciendo. Si seguimos trabajando en esta línea, pues las cosas mejorarán, ¿no? ¿Qué hace falta? Pues es evidente, son dos victorias, no es otra cosa, no vamos a ser sencillos. Temps ja per la bona cuina. Valls marcarà l'inici de la temporada de calçotades el dissabte 24 de novembre. Ho farà amb la 5a edició de la Jornada Gastronòmica del Calçot. S'hi reivindica la cuina del calçot amb cuiners de renom. També es recordarà el cuiner local Àngel Soler, mort encara no fa un any. I un altre nom propi, Carme Ruscalleda, que serà amiga de l'autèntica calçotada. L'arrencada simbòlica del primer calçot de la temporada i la jornada gastronòmica que acompanya des de fa 5 anys marca l'inici de la temporada de calçots als restaurants de l'àrea d'influència de Valls. Com és habitual, cuiners de renom portaran el dissabte 24 de novembre les seves receptes a Valls en un acte que destaquen els mateixos restauradors locals a multiplicar la presència del turisme gastronòmic a la zona les últimes temporades. Parlant amb els restauradors d'aquí, des que estem fent tot aquest desplegament de cara al calçot, doncs l'any passat, segons m'han dit tots, van treballar un 30% més. Vull dir, cada any ve més gent, amb això l'autèntica calçotada, cada any ve més gent. Carme Ruscalleda rebrà en guany el títol d'amiga de l'autèntica calçotada de Valls i serà l'encarregada d'arrencar el primer calçot de la temporada. Per la seva banda, els cuiners Albert Rauric i Carles Avellan seran els encarregats d'oferir una mostra de cuina del calçot a l'escenari del pati. Els acompanyaran els cuiners locals del restaurant Luga i Fèlix Hotel, justament els dos cuiners que la primera edició de la jornada gastronòmica van acompanyar el desaparegut Àngel Soler a l'escenari. A ell es dedica especialment una jornada gastronòmica que va impulsar i que des de l'edició d'enguany recordarà la seva figura convertint-se en el memorial Àngel Soler. Sempre quedarà, no?, aquest nom vinculat a la calçotada, el nom de l'Àngel Soler, el nom de Cal Àngel, el nom de la família Soler vinculada sobretot doncs, a la calçotada i, per tant, aquest reconeixement que fem com a ciutat, que fan els restauradors, que els restauradors també, doncs, evidentment, com a membres també de l'Associació de Restauradors, que eren doncs, Cal Àngel i el propi Àngel Soler, doncs, evidentment, sempre hem anat de la mà i, per tant, creiem que és important que ho posem de manifest i que quedi plasmat per sempre. La jornada gastronòmica es completarà amb un mercat de tastets al pati que comptarà amb la participació d'una dotzena de restaurants locals i de mitja dotzena de cellers de la DO Tarragona, que maridaran els productes presentats. És temps de bolets i així ho demostra aquesta exposició que hem pogut veure a l'Ajuntament de Tarragona, organitzada per l'Associació Micològica de la Ciutat. Una mostra pedagògica que va informar els visitants al voltant dels bolets que són comestibles i de qualitat i els que poden suposar un perill per la salut. No es perdin aquestes imatges. Nosaltres hi tornem demà. Que vagi molt bé. Adéu-siau.